Doncs com deia, benvingut i benvingudes. Jo sóc la Marta Canedo, faré la sessió avui, que és la tercera sessió d'aquest mòdul 4, i parlarem sobre estratègia a les xarxes socials. No sé si us heu adonat, avui és un dia especial. Si esteu intentant enviar WhatsApps i no us arriben, és perquè WhatsApp ha caigut a nivell mundial. Així que no us atabaleu. Dic això perquè jo he tingut una mica així de... Estic una mica repuguda, però és una cosa que no... La de que no podem fer res. De moment som 18 persones i esperaré, duraré un parell de minuts de cortesia i també perquè així no em trenca tant el discurs. No sé si alguns estàveu o vau fer la sessió d'ara fa un mes, que també vaig fer jo, en què van començar a parlar de l'encaix del negoci o de la marca a les xarxes socials. Aquesta seria la sessió una mica que dona continuïtat en aquella, val? Perquè un cop treballada la presència o l'encaix del negoci, el que procedim és a fer l'estratègia, no? De quina manera... estem a les xarxes i quins objectius volem aconseguir. Això és el que farem avui. No entren gent. En principi, va bé que estigueu amb els micros apagats, especialment per la gent que porta auriculars, que això pot ser una mica molest. I sempre que vulgueu fer una aportació, una pregunta, dir-me que ho torni a repetir, no? O que expliqui alguna cosa amb més detall, em podeu interrompre, no hi ha cap problema. També podeu escriure al xat. De fet, ara us saludo pel xat. Me'n vaig, mare! Ja ha començat, que no puc parlar, vale? Silenció aquí. Val? També podeu escriure pel xat si voleu o a la part de preguntes. Esperem aquest minutet més que queda, fins a 5 i comencem. Vale, de moment són 21 persones. La sessió d'avui us aniré compartint pantalla d'una presentació on hi ha recollida la informació bàsica. Val? És una presentació deixat per escrit com els conceptes imprescindibles de la sessió d'avui i a la vegada aniré obrint finestres amb plataformes que poden ser interessants, com per exemple el planificador de publicacions de Facebook, val? De Facebook i Instagram, i una altra plataforma de gestió de publicacions. Així també podeu veure el funcionament intern de l'eina, pròpiament. Vinga, doncs, ja són i 5. Benvinguts i benvingudes. Aquesta és la sessió... del mòdul 4, com us deia, tercera sessió, que és el disseny d'una estratègia a les xarxes socials. Un moment, que l'he posat per la part de baix. Ara la poso bé. Som-hi. No sé per què m'ho fa al revés. Ara m'hi poso bé. Val. Què farem en aquesta sessió? Donarem algunes nocions bàsiques sobre com planificar i executar una estratègia a les xarxes socials. Val? Una estratègia amb finalitats comercials. Val? Jo sóc la Marta, com us deia abans. Els continguts que treballarem o com està estructurada la sessió. Primer, farem una petita menció del que entenem per estratègia, en el sentit que a les xarxes, quan tenim una finalitat comercial, no és només estar per estar i, mira, tothom té Instagram, doncs jo també, no? No és només posar-nos sense sentit, sinó que hi ha d'haver una certa coherència, val?
per tenir resultats. Després us faig una petita proposta d'activitat o de reflexió, no? Perquè feu una mirada endins de la vostra marca, de la vostra empresa. Això ens ajudarà a fer una estratègia efectiva. Un tercer punt en què també us plantejo que reflexioneu al voltant de qui us dirigiu a les xarxes socials i a altres mitjans digitals de la vostra marca, del vostre negoci, i amb quin objectiu. Val? És molt important tenir això clar i posaré alguns exemples, val? Aniré mencionant. Un quart punt. Per mi és un imprescindible, que és estructurar la nostra presència a les xarxes en base a tres etapes de planificació. Val? Aquesta és una acció que ja vaig mencionar a la formació del setembre, però aquí també hi passaré una miqueta per sobre, val? Per si algú de vosaltres no hi éreu, doncs fer aquest recordatori, que tampoc està malament. Un cinquè punt en què parlem de com generar contingut, val? Que a vegades és una cosa que ens dificulta el dia a dia, no? O sigui, com puc generar contingut del meu negoci, contingut visual, no? I com vèncer aquestes dificultats. Després donaré algunes idees pel que fa a com generar contingut, algunes excuses que em serveixen per dir coses. El setè punt és com definir una estratègia de continguts per les xarxes socials i el darrer, una estratègia pel que fa a la publicació, no? A l'acció de realitzar publicacions en diferents formats. Val? Aquesta és una mica l'estructura d'avui. Bueno, jo sóc la Marta, us deixaré per aquí la petita presentació. Sóc ambientòloga, tot i que després he fet una evolució professional, no? Però el meu origen és les ciències ambientals i és una cosa que m'apassiona. I posteriorment vaig fer un màster en estudis territorials i planejament. Vale? A partir d'aquí, la transformació digital, la disrupció digital del petit comerç, és un aspecte que m'apassiona, val? Que m'agrada, que em sembla interessant i que crec que hem de donar eines com és la formació o la capacitació en habilitats a les persones al capdavant del comerç per fer aquesta transformació, perquè la clientela, la població consumidora, hem digitalitzat molts aspectes de la nostra vida i si el comerç no s'hi adequa en això, ens quedem enrere. Val? És el que hi ha, així que som-hi. Què entenem per estratègia a les xarxes socials? I aquí em poso una mica prosaica, si voleu, no? O una mica a filosofar. Què vol dir tenir una estratègia? Doncs que tot sumi, és a dir, que totes les accions que fem a les xarxes socials ens ajudin a construir o a fer possible l'encaix del nostre negoci. Val? Fent aterrar aquesta reflexió d'aquest tot sumi, què vol dir? Que la presència d'una marca, d'un petit comerç a les xarxes socials no és una cosa particular, única, jo publico i me n'oblido, no estic allà mirant. No, és una, si estem a una xarxa social hem d'apostar per fer comunitat, val? Per generar una comunitat al voltant del negoci. Per tant, no és només important allò que publiquem. Ara faig una foto d'aquest producte que m'ha arribat i la penjo i li poso un text correcte ortogràficament amb el hashtag Kidoka, no? I d'aquí me n'oblido. No només això és important, sinó que també és important la manera en què tenim de comunicar, o sigui, quina forma de redactar fem servir, com ens dirigim a la gent. També és important a qui seguim, no? Persones, perfils, marques, comerços afins als que seguim, si reaccionem de les seves publicacions, si fem m'agrada als altres, si fem comentaris, si compartim publicacions d'altres perfils als nostres, val? Per exemple, les històries d'Instagram, tot això forma part de la nostra estratègia. Perquè al final, fer comentaris a altres perfils, fer m'agrades, interactuar amb altra gent, està construint el que és l'encaix del nostre negoci, val? I per tant la nostra estratègia. És molt interessant que tingueu alguns perfils identificats de gent, que persones, empreses, marques, que us ajuden a construir la vostra pròpia marca, val? I ara m'imagino, per exemple, jo tinc una botiga de criança respectuosa,
no? Una botiga on tinc joguines de fusta, tinc un espai que llogo, aquí puc seguir. Doncs seguiré i comentaré i compartiré contingut doncs, de les marques amb les que treballo, no? Dels productors, òbviament. Puc seguir blogs, creadores de contingut, influencers, no? Que treballin el tema de la criança i fer comentaris, compartir les seves publicacions. Per què? Perquè no és només important el que jo dic de mi, no? I del que jo faig, perquè sembla com una lluita única, no? Sinó que també compartir contingut d'altra gent que està treballant, no? Els mateixos aspectes, que té un relat similar al meu, m'ajudarà en la construcció de la meva pròpia identitat. Vale? Més endavant, si voleu, podem posar més exemples d'altres activitats. Però això és fer una estratègia a les xarxes socials. Abans d'això, de decidir a qui seguim, a qui comentem, aquí demanem que comparteixi les nostres publicacions, no? Per privat, podem fer-ho. Hem de fer una mirada endins. Ara ens hem de fer un seguit de preguntes que ens ajudin a contextualitzar la nostra marca, el nostre negoci. Val? Algunes preguntes que us proposo. Què fa la vostra marca, o sigui, o el vostre negoci? A què us dediqueu? Val? Doncs jo sóc una joiera que faig joies a mida de les peticions que em fa la gent. Faig això. O sigui, no tinc marques, no? No tinc un Viceroy, sinó que a mi em porten una peça i em diuen vull fer un anell amb aquest altre anell que era de meva àvia. Doncs jo faig això. Vale? Quin és el fet diferencial del teu negoci? Val? Doncs potser treballo en producte quilòmetre zero. Faig una tria molt acurada dels proveïdors. Tothom és local, són artesans, no? O sigui, què fa diferent aquest negoci? Quins valors promou la marca? Val? O sigui, això, al final promou la sostenibilitat, promou el comerç local, promou fer un consum respectuós, promou posar en valor determinats productes davant dels altres, no? O sigui, quins valors hi ha darrere de la marca? Com creieu, aquesta és difícil, però com creieu que és percebuda aquesta proposta? O sigui, la gent ho sap? La gent sap que quan t'està comprant a tu està fent, permeteu, una certa acció política, no? O sigui, consumir aquí implica que aquests diners van a parar a una empresa que és respectuosa o que va parar a unes persones conegudes, no? Un altre, quins objectius voleu assolir com a empresa? No? És, doncs jo vull consolidar-me a la comarca del Maresme, perquè crec que tinc una oferta que és singular, que ningú més la té, i per tant vull que la gent de la comarca em conegui. No? Un altre objectiu. No, jo vull posicionar-me en aquest producte, aquest producte concret. Això us ho he de plantejar també. Un altre, com us han de veure les altres empreses? Val? Com alineeu la vostra marca amb aquests valors per tal que els altres us vegin d'una manera concreta? Una altra pregunta. Com puc traduir tots aquests valors que crec que tinc en imatges? Val? Pensant de manera imaginativa, no? Com a través de la imatge puc acabar comunicant tot això que he dit de paraula és complex. Val? I a vegades les imatges ens ajuden a comunicar, especialment si basem la nostra acció de xarxes socials en xarxes on la imatge és el vehicle principal. Vale? Tipo Instagram, TikTok, Vireel, aquest tipus de xarxes. Un altre molt important. Quin és el teu públic objectiu? Vale? D'això en parlarem, hi ha un apartat específic, però sí que és important i bàsic tenir identificat un perfil de persona compradora concret. Vale? Perquè així podem desenvolupar una millor estratègia. Definit el públic objectiu, analitzar com ens comuniquem amb aquest, amb aquest perfil persona, per mitjà de quin canal, per mitjà de quin suport, no? Hem de calibrar tot això, en parlarem més endavant. Després, monitoritzeu les accions, és a dir, després d'haver fet una publicació, analitzeu
quin és l'impacte d'aquesta, o sigui, quantes persones l'han vist, no només aquelles que han fet m'agrada o han fet comentaris, sinó també això, o sigui, quantes persones han acabat reaccionant en aquesta publicació, l'han compartit, no? Les impressions que ha tingut, l'abast d'aquesta publicació. A vegades prenem molts esforços en planificar, en pensar la publicació, en fer-la, en fer la foto, en fer el vídeo, en publicar-ho, i després no dediquem tants esforços a monitoritzar, no? A veure el resultat d'això. Monitoritzar ens ajuda a decidir si la propera vegada seguiré aquesta línia, no? Si m'ha funcionat prou bé, si estic generant interès, o si potser he de fer un canvi i fer un altre tipus de publicacions. Així que monitoritzar és important. I monitoritzar també ens ajudarà per veure què s'està dient de la nostra marca, val? Quina reputació estic generant, val? Quina fama, no? Tinc. Són moltes preguntes i molt complexes, però tenim 2 hores per anar resolint. Vinga, un dels punts importants que us deia. A qui em dirigeixo i amb quin objectiu? Val? Està clar que vendre, volem vendre a tothom. Val? O sigui, no farem distincions. Però cal que identifiquem el nostre públic, val? El públic objectiu, és a dir, aquell que més directament ens comprarà, és a dir, aquell al que no hem de convèncer, aquell que ja ve sensibilitzat, aquell al que el nostre producte li ve fet a mida, pràcticament, perquè les comunicacions han d'anar dirigides en aquest perfil. Val? Sí que hi haurà d'altres que també ho llegiran i potser que ens comprin, però hi haurà aquest que serà el factor principal i decisiu. Conèixer el públic, conèixer què li interessa, quina és la seva manera de comunicar. Val? Tot això ajudarà a optimitzar la meva presència a les xarxes. Val? Per exemple, si identifiqueu, en aquest exemple que posava abans, no? Una botiga de criança, el públic objectiu està clar que és un públic familiar, val? I pot ser que tinguin nens, nenes, petits o petites. Val? Per tant, he de mirar quin tipus de suport audiovisual pot ser del seu interès, quines són les hores de publicació, si aquest és el meu públic objectiu, cap a 6:45 ja no faré cap publicació perquè probablement estaran atabalats entre extraescolars, no? Banys, anar a dormir, sopars, he de mirar altres franges. Val? D'això serveix definir el públic objectiu. Un altre exemple, i aquest us poso un exemple concret. Hi ha una carnisseria en un mercat municipal, val? El meu mercat, que vam desenvolupar una estratègia a les xarxes socials. I us l'explico perquè és un exemple que és fàcil d'entendre. Aquesta és una carnisseria de mercat, val? Una carnisseria normal i corriente, no? La carnisseria té un producte que és la carn a tall, val? I una altra gamma que són els elaborats, val? Aquesta sí que és la part de més innovació, no? Una mica diferent. El públic físic del mercat, no? O sigui, la població consumidora que té un perfil determinat, que és gent d'una edat més aviat gran, no? Que va al mercat doncs, de 8 a 1, que és l'horari d'obertura del mercat, tret de dijous tarda i divendres tarda, dissabte matí, que aquí potser varia una miqueta, no? Però aquest és el seu públic que va comprar aquest tipus de carn a tall, no? Hi ha un públic potencial que vam detectar després de fer aquesta anàlisi, que són les famílies, val? Famílies, gent jove, parelles joves. Aquestes persones, a no ser que teletreballin i tinguin una mica, no?, també de flexibilitat horària, no hi van a l'horari d'apertura del mercat, a l'horari tradicional, però són uns compradors amb una capacitat de fer un pagament de tiquet mitjà més alt, val? Que el públic habitual. Què vam decidir? Doncs traçar una estratègia de xarxes socials enfocada en aquest públic. Val? És a dir, les xarxes, l'Instagram no està pensat per la gent que hi va al mercat de 8 a 1, tot i que també s'hi poden posar a seguir, no? Sinó que està pensada per un públic més jove, parelles o famílies joves, i que aquells productes que adquireixen no són la carn a tall o no solen ser la carn a tall. Per tant,
aquest perfil a l'Instagram, el producte del que més em parla són o les carns diferents, no? Tipus carn madurada, aquestes carns, no? D'un producte més car, no? Més de tipus gourmet, i els elaborats. Fent publicacions que també visualment són més atractives, o sigui, és més fàcil fer una fotografia d'uns burritos o d'uns pastissos de carn picada que fan, no? Que no fer-ho de carn a tall, no? De carn normal i tradicional. La crida, habitualment, no? Una mica el text que acompanya les publicacions és del tipus, si tens un sopar aquest cap de setmana, si vols fer una celebració amb amics, pots comprar aquests pastissos que fem, el fiques 20 minuts al forn i te n'oblides i fas una copa de vi. Val? Per què? Perquè entenem que aquestes persones que es poden sentir atretes per les publicacions potser no tenen ganes d'estar-se cuinant, no? O d'estar ficats a la cuina, sinó que tenen ganes de socialitzar. Així que estem oferint un producte que és fàcil de cuinar i que et soluciona un sopar, vale? o un dinar. Per tant, aquests són el tipus de publicacions. Oferir aquests productes diferents, aquests productes de tercera gamma, no? O sigui, amb elaboració feta. I el moment de publicació és a primera hora del matí, cap a les 8, vale? Aquesta hora, perquè és el moment en què poden estar desplaçant-se cap als llocs de treball. Vale? Aquesta és l'estratègia d'aquesta carnisseria a les xarxes socials. Què vol dir això? Que estar present a les xarxes com a comerç, com a marca, no vol dir ensenyar absolutament tot el que fem com a comerç o com a marca. Val? Potser no cal, potser hi ha una línia que no necessitem fer promoció, no? Sinó que ho hem de fer de manera estratègica. Val? I ensenyant allò que la gent que és usuària de les xarxes socials rebrà amb millors ulls. Jo potser ja estic mirant les xarxes i jo, si mireu el meu Instagram, només em surten plantes perquè m'agraden molt. Estic mirant allà i em surt un bistec, ostres, potser em quedo una mica així impactada, no? I no acabo de rebre-ho bé, no reacciono. I per tant, hi ha un moment que les xarxes ja no m'ho ensenyen. Doncs adaptar aquell missatge al canal que estic fent servir. Per planificar la nostra acció a les xarxes socials, farem un seguiment teòric, val? Basat en tres etapes. Val? Que això és aquest aspecte que havia explicat ara al setembre, però crec que és important contextualitzar. Planificar les xarxes socials s'estructura en tres etapes, on la primera és adquirir, val? L'adquisició. Què vol dir adquirir? Doncs que una persona que és usuària de les xarxes socials ens descobreix. Descobreix que tenim un perfil d'Instagram, descobreix que tenim un perfil, una pàgina de Facebook, un perfil a TikTok, val? Veu que existim. Val? També pot veure que tenim un perfil de WhatsApp, per exemple. Quan aquesta persona descobreix que existim, aquí és on comencem a tenir oportunitat, no?, d'engrescar-lo. Com podem portar la gent a que ens descobreixi, val? A que descobreixi aquesta identitat a les xarxes? Primer, persones que ja són clientes, val? Gent que va a la vostra botiga, doncs si teniu alguna retolació, alguna indicació de que esteu a l'Instagram, esteu al TikTok, esteu al Virril, esteu en alguna xarxa, doncs la gent descobreix que tenen altres opcions de connectar amb vosaltres per mitjà de plataformes digitals. Si sou una empresa o una marca que no teniu presència física, això també podeu fer amb, per exemple, el peu d'un email, no? O d'un pressupost, per exemple, doncs posar. Segueix-nos a Estem aquí amb aquests noms. Val? Els podeu convidar com a que us segueixin. De quina altra manera? Si potser ja teniu com solidesa, no? O fa més temps que esteu en alguna xarxa, per exemple, al Facebook, amb una pàgina, però ara esteu veient que els canvis al Facebook o el canvi de les persones compradores us estan portant a una altra xarxa, com per exemple a Instagram, doncs podeu enllaçar el vostre perfil d'Instagram al Facebook, dient, ei, que també estem aquí, ens hem obert aquest perfil d'Instagram, o ens afegim a l'aventura del TikTok, a partir d'ara ens podeu seguir i estem aquí. Vale? Els podeu
adquirir per compartir altres xarxes o des de la pàgina web també. Si sabeu que hi ha com aquests plugins, val? Aquests petits programets que es posen a les pàgines, en què ja enllaceu directament a les xarxes. O per mitjà de publicitat, val? Dels ads. Antigament es deien Google AdWords, val? Quan són els de Google, ara són Google Ads, doncs també us poden descobrir d'aquesta manera. Una part important de l'adquisició també és quan aquestes persones descobreixen que existiu perquè altres usuaris han interactuat amb les vostres publicacions. Per exemple, organitzo un sorteig en què un dels aspectes és comparteix aquest post a les teves històries de l'Instagram. Amb això, tota la gent que és seguidora d'aquesta persona descobreix que tenim presència a les xarxes. Què més? Un cop que ens han descobert, la següent passa seria l'activació. Que la gent ens comenci a seguir, no? Que s'hi afegeixi a la nostra proposta. Quan descobreixen la nostra identitat a les xarxes, la gent, de manera no programada, no? Sinó de manera natural, es fa dues preguntes. Això fa per mi? M'agrada? Aquest perfil, la proposta que m'està fent, què fa que decideixi de si li agrada o no? L'aparença, el look and feel de tot plegat, és a dir, vaig a mirar una mica les fotografies que tenen, vaig a mirar la descripció, miro a veure el nom, la bio, el nombre de seguidors que té, el nombre de seguidors, val? Faig una mica així d'avaluació ràpida a veure si això fa per mi, no? I li dono, bueno, com aquesta prova. En aquest punt, cosa important, heu de vigilar que el balanç entre seguidores i seguidors, val? O sigui, gent a la que segueixo i gent que em segueix, sigui proporcional. Què vull dir amb això? Que si alguna vegada heu fet un seguiment massiu de comptes, val? Per això que us tornin al seguiment, i ara teniu doncs, 100 seguidors i 3.000 seguidors, feu neteja. És a dir, aneu baixant el nombre de comptes als que seguiu, deixant només aquells que siguin rellevants per la vostra marca, pel vostre negoci, que tinguin un mateix objectiu, que formin part, això que us deia abans, no? d'un mateix encaix. Això és important, perquè si no la gent que entra al vostre perfil i veu això, ho pot percebre com una certa desesperació, val? Perquè la gent te segueixi. Així que és important fer neteja tant dels comptes als que seguim, val? Que siguin realment rellevants, com del feed, val? De les publicacions que teniu. Per què? Perquè al final hem de presentar una imatge neta que ens ajudi a traslladar aquests elements que són més importants en l'encaix del nostre negoci, en la construcció del nostre relat, i deixar tota aquella informació que és de tipus puntual, val? Com per exemple horaris de vacances, Sant Jordi 2019, totes aquestes publicacions que no estan sumant gaire, aquestes les podeu eliminar. Vale? Millor tenir-ne una bona tria d'aquelles que més us poden ajudar. Què més? Un cop tenim activades aquestes persones, o sigui, s'han afegit i ens estan seguint, ens toca fer retenció. Vale? Com retenim a la gent? O sigui, com fem que no ens deixin de seguir, que estiguin interactuant a les publicacions que fem, doncs per l'estratègia de continguts. I per això serà una part important de la sessió. L'estratègia de continguts i posteriorment l'estratègia de publicació, val? Ens ajuda a construir el relat, o sigui, a parlar del fet diferencial del nostre negoci i d'intentar convèncer per mitjà de la generació de vincles, no? De que aquella persona acabi comprant-nos a nosaltres i no a altres opcions. Això es basa en desenvolupar un discurs persuasiu, val? Però persuasiu en el bon sentit, que busqui generar vincles, val? Vincles de tipus emocional
amb les persones i parlar de la implicació social, no? Que té la nostra acció comercial. Vale? Quina és la missió, quina és la visió, quins són els valors que estan implícits a la vostra empresa. Pel que fa a la generació de continguts, realment és un dels temes estrella del... Si em deixeu, dels últims mesos. Per què? Les xarxes socials estan en contínua evolució. Val? La rapidesa en què surten noves plataformes, noves xarxes, s'està accelerant molt des de l'any 2020. Val? En 2020, arrel del confinament, hi ha una pujada, no?, del temps que invertim en les xarxes socials. Proliferen noves plataformes i les que ja coneixíem, no?, les que ja teníem més controlades per una mica efecte mirall, no?, i per no voler perdre pistonada, també experimenten canvis. Què ens obliga això? No? Què ens requereix? Doncs a formar-nos. Estar en una certa formació contínua, val? Com aquestes que estem fent, i també no només estar en aquesta formació, en aquesta rebent informació, sinó estar amb l'eina oberta, val? I almenys anar mirant i comprovant què és el que està passant a les xarxes. Val? Què és el que està passant? La tendència al format efímer, val? Es ve desenvolupant des de fa 2-3 anys. Val? Què és el format efímer? Les històries, per exemple. Val? Van començar amb Snapchat, va ser el primer lloc que va fer aquest contingut que s'esborrava en 24 hores i després es van anar extenent a WhatsApp, amb els estats, a Instagram les històries, Facebook també té històries, val? Hi ha diferents plataformes que tenen aquest contingut que desapareix en 24 hores. Una altra tendència, l'streamer, val? El contingut en directe, d'aquell que genera la sensació, no?, de connectat, si no vols perdre aquest contingut, no?, com que estarà disponible en aquell moment i després ja no. Hi ha persones que realment mouen a molta gent a connectar-se a una hora concreta perquè parlarà d'un tema concret. Hi ha plataformes de stream, com Twitch, i també hi ha plataformes més clàssiques, com Twitter, que també té els espais, que són llocs de conversa. Val? Són últimes com actualitzacions. Què més tendències tenim? El format vídeo. Val? Fins i tot plataformes on la imatge, la fotografia, era el seu pal de paller, la seva raó de ser, com és el cas d'Instagram, ara estan fent una actualització important pel que fa al format vídeo. A què ve degut? En el cas d'Instagram, és la irrupció de TikTok. Val? Una xarxa social xinesa, d'origen xinès, on els vídeos de curta durada, de 15 segons, proliferen i amb moltes opcions d'edició. És per la irrupció de TikTok i per les mètriques que té, visualitzacions, persones seguidores, no?, que això són unes mètriques increïbles, val? Que Instagram ha anat desenvolupant diferents canvis en les seves estructures i en els seus algoritmes. Amb el desenvolupament del Reels. Altres tendències, el real, contingut real. He mencionat ja, crec que en dues ocasions ara, una nova plataforma que es diu BeReal, val? BeReal. És una plataforma que està movent moltes coses a les xarxes socials perquè està trencant amb una imatge de perfecció, no?, de contingut molt editat, molt retocat, que anava promovent Instagram. Val? Instagram era un dels promotors d'aquesta tipologia de contingut. No sé si n'heu sentit a parlar, però BeReal, el funcionament és que t'arriba una notificació i tens un temps per fer una fotografia amb la càmera frontal i amb la càmera posterior del mòbil. Val? Has de fer una fotografia com del moment on estàs. El fet que hi hagi personalitats conegudes que estan movent aquesta xarxa
com la Rosalia, per exemple, no? Indica que la gent, la generació Z, la generació més jove, és una xarxa que, bueno, que estan potenciant, no? Com per oferir aquest contingut de tipus immediat i real. Aquest és el panorama que tenim. I, per tant, si volem generar contingut que arribi a la nostra audiència, hem de tenir aquests conceptes més o menys clars. Amb això no vull dir que ara us feu un compte viril, però a més que en tingueu constància d'aquestes tendències, val? De trencar en certa mesura amb la perfecció, no? amb aquest contingut molt editat i parlar més del que és el dia a dia del nostre negoci, d'allò que no es veu, no? del que hi ha portes endins, de feines potser no tan visuals com és fer comptes, no? O com és anar a veure el gestor. O sigui que potser parlar amb naturalitat i amb transparència una mica del nostre negoci ens ajuda a connectar amb aquestes persones. Vale? Ja en parlarem. Ara per ara, cap a on van les xarxes? Format vídeo de curta durada, amb diferents clips, no? Amb edició i un àudio. Això és el que està generant més capacitat viral, val? De fer-se extensiu. Tot i que aquesta sigui la tendència a les xarxes, jo us recomano que creeu contingut en diferents formats. Val? Per exemple, si parlem d'Instagram, què seria apropiat? Doncs anar intercalant les publicacions, val? Els posts, amb aquella informació més treballada. Val? O sigui, fotografies de qualitat, parlant dels valors, no? com més directes del vostre negoci, amb una mètrica, uns paràmetres, doncs, dues a la setmana, pot estar bé, val? Una cosa així. Històries, contingut efímer, si podeu, cada dia. Barrejant contingut més elaborat, o sigui, una història que potser sí que la treballo més, o li poso algun gift, o li poso alguna música, no? Contingut que treballo més, amb altres que són més reals. Val? Això que us deia, doncs mira, aixeco la persiana, val? Ara netejo l'aparador, ara col·loco això. O sigui, podeu crear aquest contingut perquè segur que us ajuda més a connectar amb la gent que us segueix, perquè empatitzaran amb vosaltres i diran, ostres, obre a les 10 i jo em queixo que obre tard, però és que abans estava preparant la botiga o fent altra cosa, no? Aquest contingut m'ajuda a empatitzar. Reels. Us heu d'atrevir a fer reels, perquè ara és el que us deia, és el format que està donant més visibilitat. Des de fa uns mesos podeu fer reels amb plantilles. Val? O sigui, si aneu mirant altres reels que ha publicat gent a la que seguiu o no, surt una opció que és Use Template, utilitzar plantilla, i a partir d'aquí és molt fàcil canviar el contingut que té aquest reel per contingut que pugeu vosaltres. Val? Informeu-vos que podeu fer reels de manera més o menys ràpida o àgil, val? Com anar provant tots aquests diferents formats. Tot i que a nivell teòric, no? Que a vegades pot passar, que a nivell teòric o estructural tenim clar que volem fer un reel, no? Que volem fer un vídeo, que volem fer una història, a vegades ens costa decidir el què. O sigui, vale, de què parlo? Tinc una peixateria i sempre tinc els mateixos peixos. Què faig? Torno a dir que tinc les sardines o ara, o quan arribi Setmana Santa parlo que tinc bacallà d'Islàndia, això és el que més puc dir, no? O sigui, com intento generar continguts per les xarxes socials, per alimentar-les amb contingut interessant. Una idea, intenteu sortir de la vostra marca, sortir de les quatre parets del vostre negoci. Com? Pensant en contingut que pot interessar la vostra audiència, per això va bé tenir-la com ben identificada, no? Contingut que treballi el motiu pel qual us segueix, val? I el motiu pel qual interactua amb les vostres publicacions. Per exemple, si tinc una perruqueria, potser un contingut que puc pensar és recomanar una mascareta que et pots fer a casa
perquè el cabell llueixi, o ara tractar-ho després de l'estiu, que el sol l'ha deixat més sec. No? Doncs us recomano fer una mascareta a casa, que us surt gratis, que la podeu fer molt fàcilment, per tenir el cabell en millor estat. Això ajuda a connectar amb la gent que em segueix. És un contingut gratis que estic donant, o sigui, un contingut amb el que jo no guanyo res. No? Què estic transmetent amb això? Que em preocupa. O sigui, que em preocupo per les meves clientes, pels meus clients, i que faig recomanacions on jo no guanyo res, en principi. Vale? Aquesta pot ser una idea. Igual, si teniu una farmàcia, val? O una farmàcia és un establiment que és molt difícil tenir una presència a les xarxes socials. Perdó, que hi ha algun sorollet. Ah, mira. Poso aquí. Val. Doncs això, si tinc una farmàcia, val? Hi ha una part important del producte de la que no puc parlar, com són els fàrmacs, no? Perquè no puc fer promoció de la medicació. Però tinc la part de parafarmàcia de la que sí em puc fer, em puc fer promoció. Val? Què podria fer? Doncs igual, si parlar de recomanacions, de tenir cura de la pell, de com preparar-me ara quan arribi el fred, tant de bo arribi en algun moment, val? O si puc fer aquest tipus de continguts adaptat al que la gent li interessa saber. Vale? Què més? Vale, anem a fer l'estratègia. Vale? Un cop pensats aquests continguts que puc acabar una mica generant al voltant del meu negoci, de la marca, del producte amb el que treballo, he de començar a definir el que és l'estratègia de continguts. Vale? L'estratègia, bueno, l'he estructurada en 5 passes, val? I com a 5 etapes. La primera, establir un objectiu, val? Que jo mencionava anteriorment en aquelles primeres preguntes de mirada endins. Què vull? Val? O sigui, quin objectiu hi ha darrere de la meva presència a una xarxa social? Val? És important definir aquest objectiu, perquè així tot el que vagi, tota l'acció que vagi fent a les xarxes sumarà en aquest objectiu final. Tot i que tinguem molts objectius a nivell de marca, cal que definim uns objectius concrets i que siguin mesurables, val? Que tingui manera de comprovar si els estic assolint o no. Per exemple, vull créixer en el nombre de seguidors. No? Vull tenir, mira, en comptes estic amb 50, 100 seguidors i vull créixer en nombre de seguidors. Un moment, que hi ha una pregunta per aquí. Val, la Teresa diu, l'objectiu pot ser vendre més o ha de ser tenir més visibilitat? És una molt bona pregunta i més endavant tinc una mica la resposta d'això. Vale? Així que te la deixo una mica així en stand-by i ara la resolc. Gràcies per la pregunta. Vull millorar l'abast de les publicacions. L'abast i l'alcance, que és el que ens posa a les estadístiques, és quants comptes únics han vist la vostra publicació. Val? Aquest l'alcance és realment la mètrica que es fa servir a nivell consultoria, a nivell agències de màrqueting. Val? Que un perfil tingui molts seguidors, seguidors i seguidores, no ens diu res. Per què? Perquè, primer, pot ser que aquesta gent la tingui comprada. És a dir, jo he anat a una granja d'aquestes per comprar seguidors i, per tant, són comptes falses, que n'hi ha moltíssimes, són robots que me segueixen i, per tant, això no m'està donant gaire informació. Però l'abast, o sigui, les persones que han vist aquella publicació concreta, això sí que m'està donant informació de valor. Es calcula, tot i que ara això ha canviat molt amb el nou algoritme del Reels, però es calcula que tan sols un 10% de la gent que ens segueix veu les nostres publicacions. Així que si teniu uns 300 seguidors i uns 30 m'agrades per publicació, és aquesta la mitja. Val? És una mitja molt baixeta. Amb la irrupció de Reels, això és encara més baix.
I no és problema vostre, en el sentit no és que esteu fent les coses malament, sinó que les regles del joc estan canviant. Val? I ara hi ha moltes publicacions que no les ensenyen. Això no vol dir que només un 10% de la gent li interessa el meu contingut, sinó que de la gent que ha vist aquella publicació, només aquest ha acabat reaccionant. Vale? Per tant, he de generar un contingut que sigui prou atractiu perquè la gent interactuï amb ell, val? I perquè així constantment li ensenyi. Per què és important establir aquest objectiu? Perquè generar contingut, val? Generar aquestes publicacions, vídeos, no? Diferents formats que fem, és una inversió que és molt cara, val? Ja sigui pel temps que us ocupa a vosaltres, com si necessitem contractar serveis professionals. Doncs un fotògraf, fotògrafa que vingui a fer un shooting, no? Que vingui a fer una sèrie de fotografies. O contractar un community manager que m'ajudi a fer vídeos, fotos d'allò que estic fent. I com és una inversió cara, hem d'intentar tenir aquest objectiu concret. Segona etapa. Un cop definit el meu objectiu empresarial, val? Més aviat, o de contextualització a les xarxes, he de conèixer què vol l'audiència. O sigui, quines són les ganes de saber de la gent que em segueix en aquestes xarxes. El perfil comprador, el meu client objectiu. Aquesta és l'etapa que em pot portar més temps, que puc trigar més a obtenir informació. Comença per, com us deia abans, identificar el públic ideal. D'acord? Aquell perfil, i fins i tot va bé definir un rang d'edat, posar-li un nom, no? Acabar-te imaginant aquella persona per poder-li parlar com de tu. Doncs mira, el públic ideal de la meva marca, ara què puc tenir per posar un exemple? Doncs ara tinc una botiga que està molt de moda, de venda de cafè d'aquests d'especialitat, no? Cafès d'aquests d'especialitat. Quin és el client que puc tenir a les xarxes? Doncs jo crec que és més aviat un perfil jove, capacitat adquisitiva mitja-alta, no? Perquè no està comprant cafè del supermercat, sinó que està comprant aquest cafè que el poso jo, que és a granel, que a vegades fa barreges, no? I que busca això com la perfecció, no? Doncs puc pensar en aquesta persona i què pot voler conèixer. Doncs potser curiositats d'on ve aquell producte, dades sobre l'aroma, sobre com es fa, processos, sobre com puc innovar, sobre potser tasses, gots, no? Perquè llueixin més millor o pitjor, no? Com aquestes coses. Com pensar una mica en aquest perfil de persona i començar a pensar en el contingut que li pot agradar. Pensant sempre de petit a gran. Quantes coses he de saber d'aquesta persona, val? I com les puc descobrir? Primer, una opció és preguntar. O sigui, agafar un client i exprimir-ho preguntes. Algú amb qui tinguis confiança, no? Que sigui com un modèlic, i dir, a veure, a tu què t'interessa saber d'això? Quina curiositat tens? Quina informació t'agradaria que preparés? Val? Intentar exprimir-ho les preguntes i després començar a estructurar com aquells continguts. Val? Aquesta pot ser una opció. Ui? Vale? I un moment. I l'altre, en comptes de demanar-los aquesta acció, no, que ens ho diguin ells, escoltar nosaltres, o sigui, anar monitoritzant, anar mirant les estadístiques de les publicacions que tinc fetes, a veure quina s'ha vist més, quina s'ha compartit més vegades, no? Començar a fer com aquesta anàlisi. Si tinc o cerco, crec que ho tinc per aquí davant, no ho miro ara. Sí, tinc detectat algun perfil, per exemple, un influencer, no? Que fa coses que encaixen amb el meu negoci,
puc mirar una mica les publicacions que fan, el perfil de la gent que la segueix i a partir d'aquí anar estructurant el contingut que puc fer. Després d'això, de tenir objectiu que vull assolir, què li interessa a la persona que pot ser comprador directe, no? aquest perfil comprador, doncs defineixo la meva línia editorial. El què? El missatge clau. O sigui, com de què parlaré, també de què no parlaré. També puc dir-ho. En aquest tema no m'hi ficaré perquè hi ha molta cosa i no vull dir-ho. Val? I després de dir el contingut, o sigui, de què vull parlar, doncs el com. Val? Quin és el vostre estil? Quina és la vostra forma de fer? La vostra forma de parlar? Val? És molt important buscar la diferència. O sigui, no intentar trencar una manera de comunicar que sigui freda, no? Tipo diari, no? Tipo una cosa així. Sinó que si sou un comerç amb molta personalitat o una marca unipersonal, fins i tot, doncs que això estigui present també a les xarxes socials, val? I a les comunicacions que feu, perquè la gent busquem personalitat. Val? El comerç de proximitat també ha de ser proper a la seva presència a les xarxes. Correcte, però proper, amb una imatge propera. Què vull dir amb això? I aquí interpel·lo a una de les coses que amb les que més lluito. Sigueu protagonistes de les vostres xarxes. Val? Per mi és una miqueta com una petita obra de teatre. És a dir, no vol dir que expliqueu tot, no? Que expliqueu tot el que feu, el que sou com a persones, però sí, aquella etapa, capa vostra que ajuda a que la gent connecti amb vosaltres. Val? Per exemple, fa poc treballava amb un centre de ioga, però que és una cosa més, no és només un centre de ioga, no? sinó que és un lloc on, deien ells, on formen a mestres, no? De gent que es coneix molt bé, treballen en la teràpia, fan molta cosa. Doncs aquest centre de ioga, que és increïble tot el que fan, no? Fan coses molt, molt xules, estava fent servir a les seves xarxes fotografies d'arxiu. Val? Per què? Primer, perquè són més ràpides d'aconseguir, no? Perquè vas amb Canva, no? Amb algun banc d'aquests arxius que té fotografies realment boniques, no? Ben fetes, però que no són properes. Val? Són tan perfectes que desconnecten amb la gent. I, per tant, el que hem estat treballant amb ells era aquesta incoherència entre la part física i la part digital del negoci. No? O sigui, tu vas allà al seu centre i et sents acollida, ben rebuda, mimada, cuidada, no? I les dues persones al capdavant estan com molt a sobre, no? Molt pendents que estiguis bé, t'ajuden de moltes maneres, a molts nivells, i vas a les seves xarxes socials, ostres, què és això d'una persona fent ioga amb un cos perfecte a Alaska? No? O sigui, hi havia aquesta desconnexió física i digital. Tot i que no fem les millors fotografies del món, han de ser nostres. Val? Heu d'apostar per fer fotografies vostres, sense vergonyes, i ensenyar com la imperfecció ven. Val? La imperfecció connecta amb la gent i és part de l'aprenentatge. O sigui, potser començo avui a fer fotografies i potser no tinc la millor il·luminació, però a mida que va passant el temps, vaig agafant les regnes. Val? O sigui, vaig crear un contingut que sigui més atractiu, potser em comunico de manera més fàcil, potser trigo menys en fer una publicació, no? A poc a poc vaig agafant solidesa. Val? Intenteu fer aquest esforç. Fora fotografies d'arxiu, ¿vale? Puntualment us deixo alguna, però en general prescindeu de fotografies d'arxiu. ¿Vale? ¿Vale? Després de decidir el contingut que faig, d'allò que vull parlar, començo a distribuir aquest contingut, ¿vale? A calendaritzar. És important tenir un calendari a les xarxes on estiguem presents, ¿vale? Primer, per què? Primer, per estructurar-nos, a dir, mira, necessito tenir com una estructura de temes a fer
i una mica anar-los distribuint al llarg de l'any, perquè potser tinc un producte que connecta molt amb les estacions, no? Amb l'estacionalitat. Doncs em va bé com anar-ho distribuint. I també perquè un dels greuges de les xarxes és que penalitza molt la inactivitat. Si marxem de vacances i no deixem un contingut preparat per fer, no publiquem, a la tornada no ens ensenya les publicacions. Publiquem una cosa i no és que a la gent no li agradi, és que les xarxes no ho ensenyen perquè penalitza molt la inactivitat. Vale? Què m'agrada fer a mi? Tot i que sigui una cosa, tot i que jo em dedico molt al tema digital, hi ha una cosa que és tenir paper i bolígraf que va genial. Vale? Què us recomano? Imprimiu un calendari des d'ara, podeu fer des del novembre fins al novembre vinent, vale? Un calendari anual, i marqueu en aquest calendari una mica les xifres clau del vostre negoci. Vale? Per exemple, doncs, campanya de Nadal, quan la començo? Vale? Tinc una, això que deia abans, tinc un, no, vaig a canviar d'exemple, tinc una botiga de venda de roba i quan arriba la, què, podem posar el març o així, és quan ja la gent comença a preguntar-me per coses de màniga curta, nova temporada i això, doncs com començo a estructurar a aquestes publicacions. O això, una perruqueria, i sé que els tractaments de la caiguda de cabell o la gent que em pregunta té aquesta curiositat, doncs potser comença a l'octubre o al setembre, doncs ja em començo a preparar, no? O sigui, com mirar els ritmes del vostre negoci i començar a estructurar una mica les publicacions. Què més hi puc posar en aquest calendari? Que és això que teniu posat per aquí sota. Coses vinculades amb la vida al negoci. Si teniu treballadors, treballadores, doncs podeu posar els seus aniversaris. Doncs mira, dies abans posaré una foto d'aquesta persona dient, vinga, feliciteu-la que demà fa anys. O coses així per connectar amb la gent. Dates claus al negoci. Avui fem no sé quants anys. Posar això també. Coses que tenen a veure amb l'estacionalitat. Com us deia, si el vostre producte fluctua molt en funció de l'època de l'any, tinc una fruiteria i tinc producte a quilòmetre zero i, per tant, em fluctua molt en funció dels productors amb els que treballo. Doncs ara tinc tomàquets, ara tinc albergínies. Vale? Doncs puc una mica anar fent com aquest calendari. Dies internacionals. Això va superbé per ajudar a construir l'encaix del negoci. Hi ha una pàgina que es diu diesinternacionals.cat, vale? Així de fàcil, on ja teniu tot un seguit d'informació, hi ha un calendari que us podeu descarregar o també consultar en línia, dels dies internacionals que se celebren en el món. A què m'ajuda això? A tenir un pretext per fer un contingut. Si és el dia internacional de les llegums, no sé, per exemple, i jo en tinc, doncs potser puc aprofitar-ho per generar un contingut o per pensar una promoció. O si és, mira, alguna promoció que he fet alguna vegada amb aquesta carnisseria que us deia abans i amb un restaurant també, va ser el Dia Internacional de l'Hamburguesa. Aquest va ser el pretext. És el 28 de maig. Què vam fer? Vam organitzar concursos diferents a cada lloc. Amb la carnisseria vam organitzar un sorteig d'hamburgueses de diferents gustos, val? Hamburgueses fetes com a mida de la persona que guanyés. I va tenir molt d'èxit. O sigui, al final estàvem sortejant 10 hamburgueses dels gustos que triessis. Hi havia una llista perquè hi havia molta varietat d'hamburgueses i fèiem aquest sorteig. De què va servir aquest sorteig? Primer, per ensenyar la varietat, no?, de què disposa aquest establiment. Després, per dir que te la faríem a la teva mida just el dia que vinguessis a recollir. Per tant, producte fresc, fet expressament, no? Sense necessitat de posar conservants ni res. Val? Amb aquest bar, aquesta hamburgueseria, també ho vam fer semblant, però sortejant un sopar per a dues persones. Val? Amb això. O sigui, podeu pensar en com els dies internacionals també ens poden ajudar a generar contingut i a generar accions comunicatives, no? Com pot ser. Altres exemples, Dia Internacional del Ioga, també hi ha
hi ha moltíssim, hi ha moltíssim internacional, de la xocolata, de tot. O sigui, podeu anar mirant d'aquí els que més encaixen amb el vostre negoci. No us passeu. O sigui, ara no poseu tots els que els dies internacionals, perquè n'hi ha un cada dia, eh? Però sí que mireu aquells que directament poden tenir més relació. Aquesta també pot ser una manera de fugir de la dinamització comercial més clàssica, no? Que és dia de la mare, dia del pare, dia dels avis i àvies. Aquest es fa servir menys, és el 26 de juliol. Val? Sant Joaquim i Santana és el dia dels avis i àvies. Pot ser una manera també de fer una publicació xula al voltant de la importància d'aquesta generació, no? Del suport que donen a casa, no? I als fills, als nets, o sigui que podeu pensar també coses per aquesta generació, que és guai. Distribuir continguts al llarg de l'any, val? Molt important, per intentar no tenir forats, val? Forats grossos. Una cosa que em deixo aquí. Què passa a l'estiu? Què passa quan fem vacances? Val? Podeu aprofitar aquesta ocasió per treure el vostre producte del seu lloc, per exemple. Si tinc una botiga de vins, de begudes, no? Productes gourmet, potser puc planejar i treure algun producte, alguna ampolla, alguna cosa, i fer-li una foto d'aquest a la platja o a la muntanya, allà on estigui. Val? I amb missatges del tipus: ei, estem tancats per vacances, però sempre amb el cap posat amb les novetats que us volem portar pel setembre. Val? O sigui, puc continuar contextualitzant, no? el que és el meu negoci. L'últim punt, que és el que de vegades ens oblidem. Mesurar. Val? Mesurar els resultats. I aquí responc a la pregunta que feia la Teresa. Val? Per això. L'objectiu pot ser vendre més o ha de ser tenir més visibilitat? Hi ha objectius i per tant, continguts, val? O sigui, continguts per fer possible aquest objectiu, que tenen mètriques més fàcils de mesurar, no? Doncs vull que el meu contingut es vegi més vegades, tingui més visualitzacions. És fàcil, perquè mira, si abans tenia X visualitzacions i ara en tinc X per 3, no? Doncs això que he guanyat, i per tant la mesura és fàcil. Hi ha altres que són més complexos, com estic generant vendes gràcies a això, val? Aquest contingut em porta més complexitat. He de fer com anàlisis amb més temps, val? De dir, mira, doncs després de picar pedra, no? Després d'anar fent contingut que treballi els valors, que treballi de manera tangencial, que sigui un contingut orgànic i no comercial el que estic fent, al final això m'està fent pujar vendes, és un contingut més difícil. Jo diria, primer, per començar, intentar posar objectius que siguin fàcils de mesurar, perquè això també us empoderarà, eh? Us donarà més eines per dir, mira, amb això que estic fent, amb aquest temps que estic dedicant, doncs estic aconseguint pujar el nombre de seguidors, estic aconseguint que les visualitzacions em pugin, no? Tot això us acaba donant com més ganes d'anar provant coses, val? i d'anar fent. Per mesurar resultats és important anar entrant a les estadístiques. Val? Totes les xarxes socials tenen un apartat d'estadístiques. Pel que fa a Facebook i Instagram, el podeu observar tant des de l'aplicació d'Instagram, que hi ha els highlights, val? Les estadístiques, com des de Meta, o sigui, des de l'apartat de negocis de Facebook. Des dels dos llocs podeu acabar mirant el resultat, val? D'allò que més està agradant. Vale. Pel que fa a l'estratègia de continguts, aquestes són les passes una mica a definir. Val? Ara, pel que fa a la publicació, val? Una de les preguntes clàssiques que surt a les formacions és, vale, cada quan he de publicar? Quina hora és la millor per publicar? De moment no les heu fet aquestes preguntes, així que m'avanço.
És l'hora de publicació dependrà del producte, del servei que esteu oferint en concret i també del comportament de la vostra audiència. Val? Abans ja posava alguns exemples. Si estic oferint, tinc un restaurant i estic oferint que el menú diari el poso a les històries, val? Perquè la gent ho vegi així abans i es senti atreta o m'ho demani amb antelació i així quan ve ja ho tinc preparat. Val? Puc fer això. Moment oportú? Doncs al matí. Val? Perquè al final necessito que ho vegin per tenir-ho cap al migdia. Val? O sigui, pot dependre del producte del que estigui parlant i pot dependre del comportament de l'audiència. I poso aquí estadístiques. Exacte. A les estadístiques podeu mirar les hores de connexió de la vostra audiència. Val? O sigui, en quin moment estan allà amb la xarxa oberta. Idealment, o de manera més majoritària, és cap al vespre que la gent es connecta més a les xarxes socials. Val? Des de diferents dispositius, però normalment al vespre és el moment en què hi ha més dispositius connectats. Vale? Però això no és així a tot arreu. Però bueno, més o menys a partir d'aquí podeu començar a fer proves. Vale? Proves del tipus, una setmana publico a les 8, una altra setmana publico a les 11, val? Després publico a les 3, com anar provant diferents escales i a veure què surt. Vale? A l'hora de publicar, puc fer-ho des del programador de Meta, i ara us ho ensenyaré. Val? Això és una novetat, però bueno, des de fa anys és possible programar les publicacions de Facebook. Val? O sigui, quan estaves fent un escrit, que afegies una foto, una ubicació, una acció, no? Qualsevol cosa que permet les publicacions de Facebook, podies posar o publicar el moment o activant una fletxeta que hi havia a la part dreta, dirà programar. I posaves allà el dia i hora en què volies que es programés. La novetat és que des de fa pocs mesos pots programar les publicacions des d'aquest Meta, val? Des de la part de business, també per Instagram. Vale? Ara us ho ensenyo. Ai, un moment, que hi ha gent per aquí que no li he donat possibilitat de parlar i ara els hi poso. Un segon de res, perquè si hi ha algú que vol parlar i no pot. Benvinguts i benvingudes, aquests que ara us estic afegint, que potser ja porteu una estoneta. Vale. Ara tots podeu parlar. Vale. Què és el programador de Meta? És això. Este planificador. Com he entrat aquí? Si esteu amb ordinador també podeu fer la prova. Estic a dins d'aquesta empresa. ¿Vale? I aquí tinc inicio, notificaciones, mensajes, publicaciones, comercio, planificador. ¿Vale? Si algú no sap arribar, que m'ho digui. ¿Vale? És des del business de Facebook. ¿Vale? business.facebook.com. Què puc veure aquí? Sense jo haver activat res, ja m'està fent com un sumari, val? Com un resum de les publicacions que he fet a les xarxes. O sigui, tot i que mai hagueu entrat en aquest planificador, ell té constància de la vostra activitat a les xarxes. Val? I en aquest cas, doncs mira, si aneu enrere, us ensenyarà publicacions fetes al dia i hora. Val? Va bé per mirar com accions que heu fet, promocions, com aquesta que hi ha aquí, això és una promoció d'uns dies, no? Mira, en quin estat està? Està finalitzada. Si tinc vinculats els comptes, doncs si sortia a la vegada a Instagram i a Facebook, o si no, us ensenya com van funcionar aquestes accions concretes. Vale? I si apreteu, doncs et diu el resultat. Doncs mira, quants diners vas posar? Val? I quant t'ha costat cada clic, val? Quantes cuentes alcançades, tota aquesta informació a mode resum.
a part de tenir tota aquesta hemeroteca, diguem, tota aquesta analítica de les accions que he fet, també tinc un programador, que és aquí. Ara, aquest crear. Et diu, doncs mira, programa la publicació, els horaris X, si vols que sigui només a Facebook, si vols que també... Ara he desactivat, per això no em deixa posar. O també a l'Instagram, si vull publicar en algun grup concret, i em deixa triar doncs, el text que vull posar, si vull afegir una crida a l'acció en el cas de Facebook, que és això que us deia abans. Les publicacions de Facebook poden tenir un call to action, una crida en acció, que sigui vull rebre missatges a WhatsApp, vull rebre missatges via Facebook Messenger. Eh? Per això és això que ens habilita aquí. A veure si es carrega la vista. Bon dia, estem oberts, eh? Per exemple. Ara està cedint com quedaria la publicació, val? I amb aquest call to action, un moment que va un poquito lento, bon dia, estem oberts, el missatge que jo estic posant aquí, que puc posar hashtag, que puc posar emojis. I aquest envia, val? És aquesta crida a l'acció que estic fent, que és que la gent m'escrigui missatges. Si tinc connectat WhatsApp amb la pàgina de Facebook, aquest envia missatges es donarà per mitjà del WhatsApp, val? Que no sé si ja funciona, però es donarà per aquí. Us recomano molt que si teniu WhatsApp Business, si teniu un WhatsApp de negoci, el vinculeu tant a l'Instagram com al Facebook, val? Perquè així aprofiteu més de la interconnectivitat de les tres plataformes i perquè el Facebook Messenger funciona fatal. No sé si us ha passat, però moltes vegades hi ha missatges que es perden, que no es llegeixen bé, que una altra persona que gestiona el compte la respon i tu no ho veus. Així que si alguna vegada heu tingut aquests problemes amb el Messenger, si vinculeu al WhatsApp, això queda neutralitzat. Vale? Vale? Doncs editeu aquest missatge, allò que voleu posar, el hashtag, vale? Podeu aquí posar un enllaç, afegir totes aquelles opcions que vulgueu i al final decidir quin dia i hora voleu que es publiqui això. I ho deixeu previst. Ja descartar canvis. Vale? Se us quedarà aquí. Vale? Com aquest borrador de publicació. Vale? Aquesta és una opció que teniu. No sé si algú de vosaltres ja ho feia servir, si sabíeu que existia això, però realment està bé. Torno a la presentació. I amb tants quadres oberts, de veritat, eh? Vale. També, a banda d'aquest programador de Facebook, que està molt bé perquè és intuïtiu, ja veieu, perquè té tota aquella informació com ben guardada, no? ben custodiada, també hi ha software específic pel que fa a la programació. En concret, hi ha una plataforma que a mi m'agrada molt que es diu HotSuite. Vale? Què és HotSuite? És un sistema per administrar diferents perfils a xarxes socials. És l'únic, hi ha molts d'aquests tot en uno, però aquest és l'únic que et permet programar a Instagram. Val? Altres sistemes que existeixen doncs, no permeten Instagram. Per què és interessant? Perquè quan et crees un compte, pots... et crees una espècie d'escriptori, un taulell, val? Un dashboard, on et configures les columnes, val? Un seguit de columnes. El funcionament és una mica semblant a, no sé si coneixeu Trello, que és una plataforma per fer treball col·laboratiu, però és molt semblant a l'aspecte visual. Et configures les columnes que tu vols observar. Per exemple, et poses de primera columna les mencions que t'han fet a l'Instagram, o sigui, vegades que t'han mencionat, reaccions que has tingut.
mencions que t'han fet a Facebook. Val? Vaig posant-te com aquestes columnes. Hashtag, o sigui, temes que segueixes perquè t'interessen a nivell estratègic. Per exemple, jo tinc una botiga de decoració i m'interessa la decoració nòrdica. No sé si encara es porta això, però puc posar-me doncs, el hashtag decoració nòrdica o el hashtag el que sigui, quilòmetre zero, sostenibilitat. O sigui, puc triar temes clau i hashtag que em proporcionen informació interessant i començar-los a seguir. Amb això em defineixo aquesta estructura de columnes que m'ajuda molt a optimitzar el temps que estic a les xarxes. Val? I que aquest és un gran tema. No ha sortit, però tot el que us anava dient ara, de treballar l'encaix del negoci, d'anar una passa més enllà de fer publicacions i també fer xarxa, crec que ja va a WhatsApp, val? Tot això que us anava dient, indirectament suposa més dedicació, més temps de dedicació a Instagram, val? Però hi ha altres xarxes. Però tenim maneres per optimitzar el nostre temps. Una, amb això que us dic, amb una estratègia amb Hootsuite, amb què jo em poso les columnes i d'un cop d'ull, o sigui, sense anar canviant d'aquí cap allà, d'un cop d'ull, jo veig tota aquella informació que em sembla interessant. I les vegades que he interactuat amb mi, publicacions que s'estan fent amb un tema que a mi m'interessa especialment, tot ho fas des d'un cop d'ull. I des d'aquí, pròpiament, puc, perdoneu, puc interactuar, vale? amb aquelles publicacions. Aquesta pot ser una idea. Una altra idea, no sé si ho heu fet ja o ho teniu per la mà, a dins de les pròpies xarxes, puc activar-me notificacions d'alguns perfils que em semblin interessants. Val? Si, per exemple, el perfil de turisme del vostre municipi fa continguts visuals molt xulos del poble o de la ciutat, aquest és un contingut que podeu compartir a les vostres xarxes, perquè al final està parlant de l'encaix del negoci, no? Si sou comerç, com sou comerç de proximitat, doncs, podeu activar-vos, hi ha una campaneta que surt a la part superior dreta de qualsevol perfil, li doneu allà i activeu les notificacions. Podeu activar que cada cop que es faci un post, un reel, des d'aquest perfil, us arriba un pop-up, un missatge al vostre mòbil en què et diu, ei, acaben de publicar, mira-ho. Amb això podeu ser els primers a reaccionar o els primers a compartir-ho a les vostres xarxes. Si això, des d'un perfil concret que us interessa, han fet un reel, han fet un vídeo molt bonic, amb vista d'ocell o amb el que sigui, no? O han publicat el programa de Festa Major, per exemple, el podeu compartir a les vostres stories. Vale? Així no cal sempre estar creant contingut vosaltres, sinó que també us podeu afegir a contingut que estan creant altres i que us ajuda a estructurar. Hootsuite, mal, o Hootsuite és una plataforma de pagament, però que té una versió gratuïta. Mal? Ara us ensenyo com s'entra. Amb la versió gratuïta podeu posar dos perfils socials i programar un màxim de 5 publicacions. Mal? Què vol dir això? Que si abans deia que està bé tenir dues publicacions la setmana, més o menys, dos posts la setmana, doncs amb això puc posar-me un dia i programar 15 dies de publicacions. Doncs mira, ho publico dimarts i dijous. La següent publico dilluns i divendres. Ho deixo programat i quan se m'acaben aquests posts programats, doncs n'hi poso 5 més. Ara, això ho puc fer amb la versió gratuïta. Hem de posar aquí perquè veieu què és. És això. Hi ha una prova gratuïta, però també hi ha una versió gratuïta, val? Que no és només de 30 dies, sinó que va més enllà. Vaig a mirar, a veure si us ensenyo. On està el lloc per trobar, perquè és un enllaç una mica amagadet, per trobar la versió gratuïta. Mm-mm-mm-mm.
A veure si trobo. Un moment. Ara han canviat de lloc. Bueno, si no, ho busco, val? Busco l'enllaç directe per la versió gratuïta i ho afegeixo els apunts, vale? Perquè ara no ho veig. Per aquí sota. No vull la prova gratuïta, vull sempre. Bueno, busco aquest enllaç directe per fer la descàrrega, val? De la versió... Està a la pàgina principal. Sí, està a la pàgina principal? Sí, m'ha semblat que sí. Era un enllaç... Era una línia només. Confirma tu prueba gratis. Ah, sí, però esto es una prueba de 30 días. Yo quiero gratis siempre. Vale. El gratis siempre, que es con esta limitación de 2 perfiles y 5 publicaciones, estaba aquí hace nada, pero han actualizado la web. Bueno, yo lo busco y os pongo el enlace directo en los apuntes, ¿vale? Porque claro, esto nos lo esconden un poco para que pasemos por caja. Pero hay opciones, ¿vale? Yo lo busco y lo pongo. Vale, ¿qué más permite esta plataforma? No gano nada, ¿eh? No es una publi. Es que realmente va muy bien esta plataforma. Funcionalidades. El que us deia, l'estructura, aquesta estructura en columnes, em facilita veure de manera àgil i ràpida contingut que és interessant per mi, eh? Contingut que m'aporta coses. Em permet monitoritzar les reaccions que faig als comptes, o sigui, Hootsuite genera les seves pròpies estadístiques, així que tot i que les millors estadístiques són les que hi ha a les pròpies xarxes, no? Les que tinc a les xarxes, les he d'interpretar, o sigui, no són directes, no? Sinó que et diuen, mira, analitza el contingut d'aquestes publicacions que has fet, la que ha tingut més visualitzacions ha sigut aquesta o aquesta altra, no? O sigui, tot i que em dona aquesta informació, jo l'he d'interpretar una mica. Doncs el Hootsuite m'ajuda amb aquesta interpretació. Em permet programar publicacions perquè facin tal dia i tal hora i m'integra altres analítiques que són processades, això, eh? Com la mesura de l'engagement, no? La mesura de la interacció de la gent que segueix amb les meves publicacions. Què més? També serveix per facilitar el treball en equip. Val? O sigui, si sou més d'una persona gestionant les xarxes o si teniu una part de xarxes que és subcontractada, no? Doncs mira, tinc una persona que em fa de community i ell o ella fa X publicacions al mes i jo en faig tantes altres, no? Doncs podeu relacionar la vostra activitat per mitjà d'aquesta plataforma. I també una altra opció que us permet integrar amb altres eines de software, val? Com per exemple el MailChimp, val? Una plataforma per fer enviaments d'emails, val? I per fer la base de dades de la clientela i bueno, té diferents eines, doncs hi ha opcions d'integració entre aquestes dues plataformes. Fins aquí, hi ha algun dubte? Jo tinc estructurada la sessió perquè hi hagi molts dubtes i us volia també anar una mica així com punxant per veure si entre tots, no? Fem com aquesta definició del que és una estratègia a les xarxes socials. Val? O sigui, el fet d'estar a una xarxa està amb consciència, no? amb una justificació, amb uns objectius clars. Hi ha alguna consulta que tingueu? No, mira, jo ara m'he ficat al Hootsuite i diu que ara només hi ha una prova gratuïta de 30 dies. Després ja és de pagament. És que hi ha un enllaç que sí que es pot fer la prova, la versió gratuïta aquesta, amb aquesta... Bueno, a veure, no sé si l'hauran tret, però la setmana passada hi era. Jo ho buscaré. Val. Ho buscaré perquè hi havia. I si... I és veritat que... Perquè ja et posa el...
quan fas aquest registre de 30 dies, és el pla professional, però hi ha altres plans que no són el professional. I el vull buscar bé. Mira, mentre aneu pensant això, si feu alguna pregunta, jo continuo buscant. I si no, això que us deia, els apunts ho poso del tot, perquè ha de ser-hi, però és veritat que no és fàcil de trobar. Voleu, si no, que treballem algun exemple concret? També el que podeu fer és... Bueno, jo he anat posant exemples que em semblaven que us podien semblar interessants, però potser hi ha algun cas concret, no? del que no he posat cap exemple i us ajudaria que em posés algun més. O sigui, si... Jo, per entendre-ho bé, el que sintetitzo és que si publiquem a l'Instagram també es pot linkar amb la pàgina de Facebook i tot va comunicat. Sí que el LinkedIn va per separat i el LinkedIn es posa més com un blog, no entenc? O es pot duplicar, triplicar la informació? On més val fer-ho diferent? L'estratègia a cada xarxa ha de ser específica del comportament que fem en aquella xarxa. ¿Vale? I està molt bé que facis aquesta pregunta i moltes gràcies. LinkedIn és una xarxa vertical, ¿vale?, on el comportament és de tipus professional. O sigui, no posaré a LinkedIn una informació més aviat frívola, no? O que no tingui res a veure amb l'encaix d'aquella empresa, d'aquell sector. L'activitat de la nostra empresa, la nostra marca LinkedIn, ha de ser més pensada pel que fa a la relació amb altres empreses i amb la possibilitat de contractar, no?, o buscar treballadors, treballadores. Per tant, jo quines accions faria a LinkedIn? Primer, obrir una pàgina d'empresa, no un perfil. Un perfil el teniu com a persones, no?, professionals, però una pàgina de la vostra marca, de la vostra empresa, perquè això facilita que si teniu treballadors o treballadores, doncs puguin dir que treballen aquí, no?, i hi hagi com una identitat a la xarxa. Què més podeu fer en aquesta pàgina? Doncs si teniu un blog, si feu publicacions, compartir-los en aquí també. Si hi ha alguna notícia a premsa, vull dir, o en blogs especialitzats, portals especialitzats, que parlin del vostre sector, dificultats, situació, doncs les podeu posar aquí. Però seria més una xarxa on parlar de l'encaix del sector a nivell professional, no? El sector d'activitat. Una mica, la meva manera d'entendre-ho, Twitter seria una mica semblant. ¿Vale? Per exemple, si tinc una llibreria i tinc presència a Twitter, quina estratègia seguiria jo? Doncs Twitter seria el lloc on mencionar autors, autores, parlar amb altres llibreries, parlar de campanyes que es facin, no? Com ara de tens 6 anys, tria el teu llibre, no? O sigui, com una feina més aviat tipus sectorial, no? De connexions amb altres empreses afins i persones professionals, i no tant xarxes on connectar amb el consumidor final. Les xarxes, jo crec, on connectar amb el consumidor final poden ser Instagram, Facebook, TikTok, Virreel, no? Aquestes poden ser més les xarxes de connexió amb aquesta gent que al final m'acaba comprant. Sí? He resolt la pregunta? Sí. Sí, gràcies. A veure, què més? Miro les preguntes. La Teresa diu, anem a respondre. Post 2 cops a la setmana. Stories i Reels, també hi hauria d'haver una assiduïtat? Sí, el post 2 cops a la setmana està molt bé. Si la vostra activitat a nivell botiga és dinàmica, o sigui, per exemple, feu tallers, feu formacions, feu coses així, també podeu pujar aquesta assiduïtat, o sigui, no és com estàtic. Històries, si podeu, cada dia. Històries cada dia, de diferents maneres, compartint històries, o sigui, a les vostres històries, contingut d'altra gent, val? Això que us deia, doncs, mira, un vídeo molt xulo, promocional, fet per turisme. O ara hi ha una gent que segueixo i que fa conjunts florals molt bonics, tot i que no siguin meus, comparteixo i poso, això és pura inspiració, i ho poso a les meves històries, o sigui, no vol dir fer històries només vosaltres, sinó que també podeu compartir contingut d'altres.
i Reels. El Reels no posiciona, o sigui, l'algoritme no és tant per l'assiduïtat, val? Sinó que té uns altres paràmetres. Val? I ho dic. Què fa que un Reel tingui més visualitzacions? Primer, l'àudio que faig servir, val? Hi ha àudios que són virals. I si jo miro un Reel que té un àudio concret, no? El miro, comento això, Instagram m'ensenya altres Reels que tenen aquest mateix àudio. O sigui, l'àudio posiciona. Val? Per tenir viralitat amb un Reel, doncs fer servir àudios que hagis fet servir altra gent, les plantilles, com us deia, doncs, també ajuden, posar hashtag, val? O sigui, pues això també acaba donant més visibilitat. No és tan important la freqüència, però sí que mirar de crear Reels de tant en tant. Vale? Cada 15 dies, si podeu, una mica en funció dels ritmes del negoci. Aquests serien uns mínims, però si teniu la possibilitat de fer un Reel per setmana, doncs millor que millor, o sigui, perquè és un contingut que ara mateix la xarxa està promovent molt i que segur que us ajuda a tenir més interacció, més visualitzacions, créixer el nombre de seguidors, o sigui, tot el que us ha de donar un Reel és atractiu, és bo. Vale. La Maite. I voilà, no entenc què es posa a les columnes de Hootsuite. Tu pots anar afegint columnes a Hootsuite que et permeti... Ah, mira, el Marc ha trobat l'enllaç. Espera, que ara l'obro i us ho ensenyo. Moltes gràcies. Ara ho poso, perquè el Marc, no sé si veieu l'enllaç, però bueno, ho poso aquí al... Ah, meva, moltes gràcies. Vale, ara ho poso. Que guai, Marc, gràcies. Vale, les columnes de Hootsuite. Sí, és perquè tu, a un cop d'ull, et configures com un escriptori. Vale? O sigui, tens posat els perfils socials, en la versió gratuïta, són dos, espero que no ho hagin canviat, són dos, per exemple, la pàgina de Facebook i el perfil d'Instagram. O si tens dos perfils d'Instagram, doncs aquells dos. Els habilites i comences a activar diferents columnes que et permetin, d'un cop d'ull ràpid, veure què s'està movent a les teves xarxes. Vale? Això us deia. Una proposta pot ser interaccions que he tingut al meu perfil d'Instagram. I et surt aquesta columna en diferents entrades, que és tal persona ha comentat la teva publicació, tal persona ha fet m'agrada, tal t'ha començat a seguir. Eh? Com aquelles, tota aquella informació que et surt al cor de l'Instagram. Què et permet això? Doncs que si tu veus com a novetat, no? O com a última entrada, que algú t'ha fet un comentari a la teva publicació, pots respondre de manera ràpida. Eh? Pots donar feedback, no? en aquest comentari que t'han fet per agrair-ho, no? o el que pertoqui. Pots posar això, el que et deia, un altre que sigui un hashtag que t'interessa especialment, també el pots ficar aquí. Val? És per no perdre temps, no? O optimitzar el temps que estem a les xarxes amb un panell, amb un taulell on ho veus tot del primer cop d'ull. Vale? És per això que funciona. Hi ha altres eines que són semblants. Hi ha una altra que es diu TweetDeck, val? Que jo aquesta la feia servir moltíssim al principi de l'era de Twitter, val? Que va el 2012-2013. Va molt bé, perquè Twitter jo crec que és la xarxa on més temps pots perdre, val? Perquè comences a mirar publicacions i allò no s'acaba mai. Doncs d'aquesta manera talles una mica. És a dir, mira, jo em poso les notificacions obertes i no he d'anar a buscar la informació, sinó que la informació arriba a mi. La Marta, ¿con cuánta antelación máxima se puede programar una publicación? Referente a Hootsuite, Meta... No lo sé. no lo he pensado nunca. Porque... Lo que yo hago es
me organizo, como os decía, en papel y boli, ¿vale? Organizo un poco ahí todo como primer paso. El segundo paso lo trabajo en Excel, ¿vale? Pero es que es mi manera de funcionar. No sé si os funcionará a vosotros, pero programo un Excel que es un tweet plan, ¿vale? En el que hay, me estructuro una serie de columnas, es decir, contenido, pues, y ahí he escrito mal, ¿no? Es decir, un contenido para hablar de... ¿qué me puedo inventar? Pues una campaña o, yo qué sé, del cuidado de los dientes, ¿no? Cualquier cosa. Quiero hablar de esto, ¿vale? ¿Qué contenido tengo para hablar de esto? Pues tengo fotografías, tengo producto, tengo consejos y tengo antes y después. No sé, me estoy imaginando que soy una dentista. Este contenido lo empiezo a estructurar. Es decir, pues mira, este contenido que es cómo cuidar de los dientes, pues qué texto lo acompaña. Y escribo un texto bien escrito, con sus hashtags, con sus cosas. Vale. ¿Qué apoyo visual tengo? Pues preparo la fotografía, lo que sea, y lo pongo aquí. ¿Cuándo lo podré publicar? Pues teniendo en cuenta que después de Halloween se comen muchas chucherías, pues a lo mejor puedo ponerlo para primeros de noviembre, ¿no? Me hago una estructura interna de calendario de publicaciones, donde al final siempre tengo unas columnas que son las métricas, ¿vale? ¿Cuánta gente ha visto esto? ¿Cuántos likes? A una semana de que lo he publicado. Y me lo pongo todo ahí, ¿vale? Es luego que tengo este trabajo interno, ¿no? Lo tengo bien escrito, que hago la programación, ¿vale? O sea, para mí la programación no es el nicho, o sea, el sitio donde lo hago todo como teóricamente, sino que es el ejecutor, digamos, que es lo que me ayuda a acabar haciendo la publicación. ¿Vale? Vale, y la Maribel pregunta, ¿cuál sería entonces el link de Hootsuite? Lo he puesto en el chat, pero a ver si lo podéis ver. Ah, everyone. No lo había puesto bien, perdón. Ahora sí. Es este, ¿vale? Planes free. Y tenemos que usar tanto el Hootsuite como el Meta o bien solo Hootsuite. Como queráis vosotros. Al final, las herramientas o las son propuestas, ¿no? Ahora estoy haciendo en castellano, bueno, vuelvo, ¿eh? Son propuestas que fem, o sigui, el fet de dir indicacions, ¿no? De dir, mira, doncs pots fer servir Meta, pots fer servir Hootsuite, són indicacions, informació que vosaltres heu de valorar a veure què funciona millor. De dir, no, mira, jo tinc ordinador i puc estar-me amb l'ordinador treballant i fent feina. Doncs jo et diria, doncs aleshores sí, he plantejat un Hootsuite, però si dius, no, jo és que treballo amb el mòbil, és el mòbil la meva única eina, i potser el Hootsuite no em va bé perquè no veig bé a la pantalla del mòbil. Doncs modulem, no? Adaptem això. Igual això que us deia d'aquest Excel, això que jo em faig servir per estructurar, jo ho tinc a un Drive, o sigui, ho tinc al servei de Drive i em puc connectar des de diferents dispositius i sempre copiar i enganxar aquella informació que tinc allà preparada, no? Des d'ordinador l'escric, des del mòbil l'agafo, la publico a les xarxes, ¿vale? O sigui que també no tinc una resposta absoluta perquè depèn molt dels mitjans dels que disposeu i d'allò que us sigui més fàcil, que us sigui més àgil treballar. Sí que he de dir que tot i que les xarxes socials tenen apps i tenen versió web, les funcionalitats no són les mateixes. O sigui, des de Instagram, des de la web, puc veure publicacions, puc escriure, puc comentar, però no puc publicar, ¿vale? I la visualització no és igual. Des de Facebook ordinador tinc moltes més opcions de programació, de configuració, que des del Facebook que tenia l'app. ¿Vale? Lídia, que tens la mà aixecada. Pots parlar, si vols. Ah, no, perdona, ha sigut sense voler. No, és que escolto amb molta profunditat perquè també una mica és un pèl agobiant pels negocis petits,
tenir control de tantes coses, vull dir. I com que tot això és tan nou per nosaltres i canvia tant, doncs a vegades una mica dius, ostres, podrem fer tot això? És veritat, és una molt bona observació, és veritat, és purament cert el que dius. Per això intento, sé que amb aquestes formacions a vegades us atabalem una mica de coses que podeu fer, no? I al final és com, vale, però què faig? Jo el que crec o el que vull traslladar és heu de començar a fer coses, o sigui, començar a fer sense por, sense vergonyes, començar a fer publicacions, provar, perquè com us deia abans, la imperfecció, no? O el fet de l'esforç, intentar fer coses, això és el que connecta amb la gent que us segueix, perquè al principi, o sigui, la gent que us segueix a les xarxes ja us coneix, o teniu la virtut, i el que genera enveja en moltes empreses digitals és que coneixeu molt bé el client final, o sigui, la gent que finalment us compra les coses. Les empreses d'internet, per exemple, que marques que fan ulleres de sol, tenen moltes dades de la persona que compra, val? O sigui, que està comprant per mitjà de la seva plataforma, però no tenen informació de la gent que finalment porta les ulleres, perquè jo puc comprar unes ulleres de sol que siguin pel meu pare, que em diu, ai, compra'm això. No? Però no tenen aquesta informació, potser, del client finalista. Tenen informació del que paga amb la Visa. Val? I vosaltres teniu aquesta capacitat de tenir informació de la gent que realment porta allò que teniu al negoci. Per tant, aprofiteu aquests clients, per com deia abans, no? Exprem-los a preguntes i dir, mira, estem fent això a Instagram, a tu t'agrada? Et sembla que falta alguna cosa? O sigui, pregunteu a la gent, mostreu-vos com oberts i disposades a, bueno, a millorar i a fer aquesta connexió per mitjà digital amb la vostra audiència. ¿Vale? Sí que això us deia, intenteu fer contingut propi, ¿val? I anar aprenent a poc a poc. Vinga, i no us agobieu, perquè és el que hi ha moltes coses. És que sí, hi ha un punt en què un pensa, bueno, ho estem fent bé, estem fent molts, almenys jo estic fent molts tallers, moltes coses per Zoom, presencials, etc. Tenim bastanta cosa a les xarxes, estem fent sortejos, hem fet algun reel, bueno, hem fet coses, però clar, com us escoltem, almenys jo, penso, ui, quan ens queda, Déu meu, en vez de pensar el que estic fent bé, penso tot el que encara haig de fer. I llavors, i com que ens esteu donant tantes idees, ens costen. Almenys a nosaltres, jo tinc una noia que m'ajuda, bueno, que ella fa la xarxa, jo li dono els continguts. Mm-hmm. Fa 2 mesos que ens volem posar per fer el calendari. I no hi ha manera. Per què? Perquè l'urgència de la setmana a setmana és tan gran i tots tenim tanta feina amb altres coses i la persona que m'ho porta no es dedica només a mi, sinó que es dedica també a altres. I ella no dona l'abast, però tampoc és que podem pagar més, perquè no podem pagar un sou en una botiga petita com si fos una gran empresa, perquè jo he fet càlculs. Hi ha empreses enormes que giren moltíssim i tenen 2 o 3 persones dedicades a això. I, en canvi, nosaltres, amb una empresa ben petitona, jo solament tinc 3 botigues, doncs m'hi passo, com aquell que diu, és 3/4 de persona fent-ho. La proporció no és bona. És a dir, que els hi rendeix molt més en els demés, en aquestes grans empreses. I a nosaltres ens costa molt més. Bé, res, és qüestió, suposo, d'anar aprenent, d'anar integrant i d'anar tenint-ho com aquell que sap les tables de multiplicar, no? Que ja no ha de pensar. M'imagino com conduir. Què? És com integrar tot. Clar, i és començar també a avaluar, a veure quina estratègia et genera més coses positives. Per exemple, hi ha comerços que amb una bona estratègia de WhatsApp fan venda. Val? O sigui, que, per exemple, doncs comerços que tenen unes llistes de difusió molt ben fetes, que ja tenen detectat el comprador i, doncs, mira, jo li envio un WhatsApp en aquesta llista dient tinc tal producte com a novetat i ja tinc la venda feta, perquè ja els tinc fidelitzats. Val? O sigui, que no vol dir que tot serveixi per tothom, sinó que cadascú ha de trobar una miqueta el seu encaix.
O un altre exemple que em venia ara al cap de xarxes, hi ha una, bueno, una sabateria en el meu barri, es diu Coroto, va, mira, la poso per aquí, té molts de seguidors perquè realment fa moltes coses a les xarxes, mira, és aquesta, Coroto BCN. Què m'agrada d'aquesta noia? Bueno, és un negoci unipersonal, val? És la Maria José, o sigui, la mateixa persona que et trobes allà, que porta les xarxes. Què m'agrada? Que de vegades hi ha coses que no estan perfectes, val? O sigui, de vegades doncs, posa un enllaç que no és clicable, no? Però m'agrada molt la naturalitat amb què viu la presència a la xarxa. O sigui, els vídeos que ella fa, que ara es fan reel en comptes d'Instagram Televisió, és ella, des de la seva botiga, des del magatzem, des de la part de davant, amb el mòbil posat així, sense maquillar, sense filtres, sense res, dient, mira, avui us parlaré d'aquest model de sabata, el tinc en tres colors, es doblega així, s'obre així, ta-ta-ta-ta-ta-ta. Calça una mica gran, no aquest calça petit, no? O sigui, dona aquesta informació que facilita que la persona que el vulgui comprar per internet, que vulgui fer aquesta opció, ella té un e-commerce, ho pugui fer amb garanties, de dir, ah, vale, doncs si està dient en aquell vídeo que aquest calça gran, doncs potser, com que estan de dos números, agafo aquell altre, vale? O, ai, el color, ostres, com canvia el color quan me l'està ensenyant sense filtres, no?, i amb llum natural, de quan estic veient la fotografia de proveïdor, no?, la fotografia que fa la marca, no?, que de vegades els colors canvien molt. Doncs tot això d'apropar el producte a la gent que me segueix, explicar coses, explicar per què trio aquest model i no aquest altre. Això ens connecta amb la gent. I aquests vídeos que fa ella, o sigui, clar que li portaran un temps, no?, de fer la gravació, que en aquest moment no entri cap client, no? Però al final és treure profit d'una cosa que ella repeteix contínuament. Si ve una persona a demanar-te una sabata i li has de dir, mira, és aquesta, que s'obre així, que calça gran, que té aquests colors, doncs és aprofitar allò que repetim com a lloros, no?, i deixar-ho registrat en allà, i si algú em pregunta per WhatsApp, per web, doncs dir, mira, et passo aquest enllaç perquè tinc aquesta explicació posada en un reel. No? I també es pot fer d'aquesta manera. La paraula seria com naturalitat i a poc anar fent, no quedar-nos aturats, aturades, no? I no agobiar-nos. Doncs mira, vaig a provar a fer això, a veure què tal. I sempre veure-ho com una oportunitat per connectar millor amb la gent que és clienta i que més persones ens coneguin arrel d'aquestes que ja ens segueixen o perquè es troben amb el nostre contingut perquè han mirat coses similars. Aquest seria una mica l'esperit del que vull traslladar en aquesta sessió. Gràcies. No res. Ah, i diu la Teresa que aquest link també és la prova de 30 dies. Em comprometo a mirar-ho i a fer-vos arribar resposta, d'això, perquè això, fins fa res hi havia aquesta versió gratuïta amb aquesta restricció de dos perfils i cinc programacions possibles. Em comprometo a mirar-ho per veure si d'allò. Això que dèiem, ara comentava la Lídia, de l'actualització constant, no?, de plataformes que canvien, doncs, ostres, ara les publicacions es veuen, he de fer res, no sé què. A mi també em passa, Ara s'ha vist, però és veritat, cada dos per tres hi ha canvis, hi ha canvis substancials importants, i vull dir, tots els que anem a darrere, no?, també ens hem d'afegir aquesta necessitat d'actualitzar-nos, i d'anar fent proves de coses noves. Val? Per això intenteu com entrar-hi assíduament en les xarxes i quan us fa aquestes propostes d'actualitzacions, aquests petits tutorials, no?, cada vegada es fan, sempre, sempre feu que sí. Val? O sigui, mireu aquestes coses perquè els usuaris, les usuàries de les xarxes, això ho fan de seguida. Ai, ha sortit una cosa que hi puc posar, no? Ara puc posar enllaços a les històries. Doncs proveu, comenceu a fer i ja anireu polint aquestes coses perquè es vegin bé. Diu la Teresa. Sí, em sento plenament identificada amb el que comentava aquesta dona. Aniria bé tenir un model d'organització per arribar a tot això i planificar. Sí, a poc, aneu
aneu construint com la vostra pròpia estratègia, potenciant allò que, bueno, que us dona més rendiment, no? Que us pot donar més resultat. Potser trobeu que ara, i tal com estan les xarxes, potser una bona estratègia o una cosa que us pot donar molta rentabilitat, o sí que us pot generar venda, és fer una publicació en un grup de Facebook. Ah, o sigui, he parlat molt d'Instagram, però el Facebook, tot i que està canviant molt, no? I que el perfil de persones que hi ha al Facebook és més aviat gent de més edat, o sigui, no hi ha tanta gent jove al Facebook, encara és un lloc on el comerç de proximitat pot generar vendes, com apel·lant una mica a la nostàlgia, al sentiment de comerç de proximitat, entrant en aquests grups de barri i poble que hi ha, no? Això que en aquest exemple que us ensenyava hi havia un grup, però al meu barri hi ha un altre, aquest típic de no ets de no sé on, si no sé quants. Aquí heu d'estar presents com a comerç, primer per veure què es diu, val? Per veure si hi ha algun risc reputacional, no? Si hi ha alguna cosa que us pot afectar. I després, perquè fem publicacions de l'estil hola, sóc la no sé què, del comerç no sé quan, i us vull informar que a partir d'ara tindrem aquest producte perquè ens ho heu demanat molt i al final ho heu aconseguit, no? Fent publicacions d'aquest estil, connecteu molt bé amb el comportament de la gent que està present en els grups. Vale? O sigui que també, això que us deia, l'estratègia té moltes possibilitats. No és només una estratègia visual gràfica potent, sinó que de vegades amb contingut més de tipus personal, no? Un contingut així que apel·li al sentiment de comunitat, a com aquest comerç forma part de la identitat del barri i del poble, podeu sortir també enfortits, enfortides. Vale? Hi ha algun dubte més? Ens queden uns minutets. Si no, espero bueno, haver-vos donat eines. Ah, mira, a Joan. Endavant. Estàs silenciat. Ara sí, eh? Hola, ara. Hola, soc la Cinta, soc la dona del Joan. És que el Joan avui no podia i hem fet substitució. Nosaltres tenim una botiga i la portem entre els dos, d'acord? Aleshores, jo el que et volia preguntar era si ens donaràs una explicació o escriuràs l'enllaç perquè puguem recuperar tot això que estàs gravant ara, perquè ell ho vol sentir-ho, clar, també. Sí, jo crec que sí, que després l'Olga, no, us farà arribar l'enllaç de la presentació i d'això, i el que estem gravant. Vale. En el mail on ens ha arribat el link per connectar-nos. No? Suposo que sí. Mira, vaig a mirar. Mira, la sessió es penjarà a la web de CECAM. Vale. Sí? Molt bé. Moltes gràcies. No res. Ha estat ràpida, aquí, la resposta. Gràcies. Vale. Doncs, endavant, a fer coses, a pensar en la vostra pròpia estratègia, anar fent poc a poc, val? Això que dèiem, anar provant cosetes, I amb la idea de tenir un objectiu, no? I que tot acabi sumant, totes aquelles accions que feu acabin sumant. I tant de bo que tot sigui profitós, que tot allò que rebeu sigui profitós. Bé? Moltes gràcies. A vosaltres. Un plaer.